Molt bé, nosaltres ara mateix us presentarem el resultat d'un estudi que ens ha trigat gairebé 4 anys realitzar-lo. En aquest moment us presentarem l'aplicació pilot del Pla d'Implementació Motivacional, PIM, que a partir d'ara en direm PIM. Estem molt feliços realment de poder estar aquí i presentar-vos doncs, aquest treball que ens ha costat tant durant aquest temps. I en aquesta primera presentació, diapositiva, veureu d'on venim i cap on hem anat. Com us dic, una primera recerca que vam fer com a grup va ser l'anàlisi de la motivació al canvi en subjectes que han realitzat un programa formatiu en violència domèstica. Arrel de realitzar aquest estudi, nosaltres vam identificar unes necessitats i vam procedir a fer un altre estudi l'any següent, que va ser el disseny d'un pla d'intervenció motivacional per arribar fins al tercer any o al tercer estudi, on el que vam decidir va ser l'hem dissenyat, anem a aplicar-ho i anem a veure com funciona. Llavors, què vam trobar en el primer estudi? En el primer estudi nosaltres el que volíem era veure si els agressors de parella, els que estaven condemnats a realitzar un programa formatiu, comptaven amb un estat motivacional adient com per realitzar el programa formatiu d'una manera adequada. És a dir, estan aquests agressors de parella motivats per canviar la seva conducta? Ens vam fer aquesta pregunta, vam realitzar un disseny d'investigació bastant exigent, vam dissenyar un estudi on teníem un grup control, un grup experimental, avaluàvem els subjectes abans i després de realitzar el programa formatiu. En aquest cas nosaltres només avaluàvem, no fèiem cap intervenció. I bueno, els nostres resultats van ser una mica preocupants per nosaltres. Ens vam trobar que cap dels subjectes es trobava motivat ni abans ni després de realitzar el programa formatiu. Llavors, tenint en compte que tota la informació bibliogràfica diu que comptar amb un estadi motivacional previ elevat és important perquè aquesta intervenció sigui eficaç, doncs vam trobar que aquí els subjectes no estaven motivats. A més d'això, vam avaluar també si aquests resultats es podien veure interferits per la presència d'algun tipus de perfil psicopatològic. I vam trobar, després de passar el PAI, que és el nou instrument d'aplicació forense que avalua personalitat psicopatològica, vam trobar 3 perfils de subjectes, que a més era bastant coherent amb el que també la informació bibliogràfica deia. No? Aquests perfils eren, trobaven un grup de subjectes que diríem que són negadors, subjectes que deien que no tenien cap problema i que a més mostraven molt de rebuig cap al tractament. Vam trobar un grup de subjectes que en dèiem moderats, llavors aquests subjectes tenien puntuacions dins de la mitja en totes les escales que avalua el PAI, i vam trobar un grup de subjectes que en dèiem realistes, que tenien puntuacions elevades en diverses psicopatologies i a més es mostraven que no tenien rebuig cap al tractament. Quan vam posar en relació aquests perfils amb l'estat de motivació dels subjectes, sí que vam veure que els subjectes realistes estaven una mica més motivats per realitzar el tractament, bueno, en aquest cas el PF. Tenint tota aquesta informació i elaborant les conclusions d'aquest primer estudi, vam veure que potser era necessari, prèviament a la realització del PF, comptar amb un treball previ que ajudés aquests subjectes es trobessin en un estadi més motivat abans de realitzar el programa. Llavors, per això, vam passar al segon estudi, que va ser el disseny del programa formatiu. Del programa motivacional. Sí, dir-vos que aquest programa s'emmarcava en el període de temps que passava entre que la persona entrava a mesures penals alternatives i que començava a fer aquest programa formatiu en matèria de violència de parella. Què vol dir? Doncs que d'alguna manera pensàvem quina intervenció pot ser la més adequada per fer en aquest període de temps per optimitzar al màxim els resultats del programa posterior que es fa a càrrec d'uns formadors terapeutes externs, que d'això en parlarem. La qüestió és que, atenent a l'estadi, això que veieu, contemplatiu, contemplatiu i acció, és l'estadi de motivació pel canvi del subjecte. Entenent que algú que es troba en un estadi precontemplatiu encara no té idea de voler canviar la seva conducta, no considera que tingui cap problema, el contemplatiu és aquell que considera que pot tenir alguna dificultat però encara no s'ha plantejat quines accions pot fer
per canviar aquesta conducta i l'acció és aquella persona que ja està iniciant aquelles accions que poden modificar la conducta. Llavors vam entendre que aquest programa motivacional havia de ser diferent per a aquelles persones que es trobaven amb aquesta correlació entre els perfils que havíem trobat a través del PAI i la situació de motivació del canvi que teníem prèvia. Entenent que, i ho posaré en el més fàcil, algú que és negador, que per tant percep que no té dificultats i que a més no considera que tingui cap problema malgrat hi hagi una sentència i malgrat hi hagi un programa de formatiu al que se l'ha sentenciat, doncs probablement necessitarà una aplicació més intensa d'aquest programa motivacional per arribar en una situació de poder rebre adequadament tota la intervenció terapèutica que es fa posteriori. De la mateixa manera, una persona que és més realista i que a més està més a prop de començar accions per canviar aquest comportament necessitarà una versió més reduïda del programa. Una mica aquesta és la idea que volíem mostrar amb aquest quadre. Es van aplicar diferents tipus de programa en funció de quina era la situació creuant les característiques de personalitat, aquests perfils que ens havien sortit, amb l'estadi de motivació en el que es trobaven. Què vol dir diferent tipus de programes? En realitat, les qüestions a tractar, de fet, eren les mateixes, després veurem els mòduls, però la qüestió era com es tractaven aquestes qüestions. És a dir, en algú que necessita un programa més intensiu, probablement caldrà incidir més en la comprensió o en identificar què és allò que suposa un problema per mi i, per tant, necessitarem dues sessions per treballar l'ambivalència. Entenem que hi havia el programa més reduït que tenia les dues sessions d'avaluació, que eren iguals per tothom, i quatre sessions, incloent que l'última era de seguiment, quatre sessions de programa motivacional i, en canvi, en els casos en els que era necessari una intervenció més intensiva, doncs hi havia un total de cinc sessions. Sí? És aquesta distinció. Una mica veieu que els temes que es tractaven en aquest programa motivacional eren el mòdul 0, és aquest d'avaluació en el que arran de la primera entrevista i de la passació de proves que ens portaven a determinar cert perfil a través del PAI i cert estadi motivacional, hi havia dues sessions, que era aquest mòdul 0 d'avaluació, en el que no hi ha pròpiament intervenció. En el mòdul 1 treballàvem el feedback i l'ambivalència, entesos com a dos conceptes que a través de la bibliografia havíem entès que era necessari treballar per tal de canviar, d'avançar en els estadis de motivació pel canvi. En el feedback i l'ambivalència entenent aquella situació en la que la persona pensa que allò que li passa no és tan greu, per exemple, o allò que em passa no considero que sigui cap dificultat. Treballar aquesta part era necessari per anar després a canviar aquesta conducta. En el segon mòdul treballàvem tot el que tenia a veure amb l'autoeficàcia, soc capaç de canviar allò que vull canviar, i el suport social, quins anclatges tinc al meu voltant que m'ajudin no només a realitzar aquest canvi, sinó també a consolidar-lo, a poder consolidar aquesta nova conducta o aquesta nova dinàmica. Per últim, el mòdul 3 era el mapa de ruta, ens semblava molt important poder traduir tot allò en accions concretes. Si hem identificat que hi ha una qüestió que és problemàtica, he identificat quines capacitats tinc per canviar-la, hauré de convertir-la en una acció que realment dugui a terme aquest canvi. Aquestes tres sessions es feien prèvies a l'inici del programa formatiu, el tractament, i hi havia una quarta sessió, que era la de seguiment, que es feia quan ja portaven unes quantes sessions per tal de revisar en què consideraven que les coses els havien funcionat millor o pitjor. I d'alguna manera recalibrar, no? Aquesta estratègia que he fet m'ha servit o no m'ha servit. Quina va ser la metodologia per implementar tot això? Doncs, com veieu, hem intentat fer una línia temporal des que s'inicia una primera entrevista al Servei de Mesures Penals Alternatives fins que s'inicia el programa formatiu, generalment passa un temps. Veurem que això depèn del territori, de la previsió que hi hagi que es faci un programa formatiu més aviat o més tard, però la qüestió és que nosaltres valoràvem que per fer el PIM calien 4 setmanes, com a mínim, per poder fer les sessions, i que aquest PIM s'havia d'acabar previ a l'inici del programa formatiu. Per tant, què vam fer? Una avaluació abans de fer el PIM,
una avaluació després de fer el PIM però abans d'haver fet el programa formatiu i una altra avaluació al final de tot el procés. Una mica la idea era veure en aquests tres moments quina situació hi havia i què havia canviat, entenent que el programa formatiu dura 13 sessions, per tant, eren 13 setmanes. Veureu que aquesta línia de temps ens condiciona molt tota la investigació, perquè significa que a l'hora de recollir les dades necessitem forçosament que hi hagi 4 setmanes entre la primera entrevista i l'inici del programa formatiu. Veurem que això a vegades no és possible i de fet ens va condicionar a la recollida de la mostra, ho expliquem més endavant. Però sí entendre en quin procés, en quin moment es fa el PIM. Què ens va passar amb la mostra? Doncs que nosaltres dèiem avui aquesta investigació es presenta molt temps després d'haver-la acabat i pensàvem, fent retrospectiva, pensàvem, vam tenir mala sort perquè aquesta convocatòria es va fer a finals de novembre de 2014 i va coincidir en el moment de concurs de programes formatius, per tant va trigar un temps, va haver-hi una pròrroga en l'adjudicació dels concursos i va trigar un temps abans no hi va haver els primers programes formatius de 2015. I això ens va comportar que el procés complet del PIM només el poguéssim fer amb 12 persones. Malgrat això, vam fer un esforç molt gran per recollir un grup control de 38, un grup PF de 58 i per recollir moltes altres coses que després anireu avançant. És a dir, nosaltres ens vam trobar que els que començaven al maig necessitàvem fer 4 setmanes abans del PIM i poder fer l'avaluació pre i post i el següent grup començava a l'octubre i nosaltres al novembre entregàvem la investigació. Per tant, això ens va condicionar. Però som de rendir-nos poc i vam decidir que podíem tenir moltes altres fonts de les que treure informació. Per tant, vam dir, agafem tota la informació quantitativa que tinguem i tota la qualitativa. Què teníem? Ara, després us explico això. Teníem dues qüestions molt importants. D'una banda, teníem totes les impressions del professional que estava aplicant aquest programa motivacional, que eren en alguns casos delegats, en alguns casos membres del propi equip d'investigació, i que era una informació d'impressions de cas real de quins canvis estàvem veient que es produïen. I per altra banda, teníem uns professionals que estaven fent el programa formatiu, que eren els terapeutes, que eren totalment aliens a nosaltres i que estaven veient què passava amb aquelles persones. Per tant, teníem uns formadors que desconeixien del tot quines de les persones que tenien el programa formatiu havien fet aquest programa motivacional, per tant, ells eren totalment neutres i, a més, desconeixien en què consistia el programa, el PIM. Per tant, quan els subjectes van començar a fer el programa formatiu, nosaltres rebíem cada setmana l'informe, es fa un informe que és una mena de diari de sessió en el que s'explicava com havia anat el programa formatiu i els subjectes com havien reaccionat en aquella sessió. I a més hi havia un informe final de cada subjecte en el que explicava quina havia estat la seva evolució. Aquesta informació totalment neta i neutra que teníem ens va servir per fer un anàlisi quantitatiu que ens donés més força a tota la investigació i que pogués donar un altre punt de vista. Una mica entenent que al final la persona que estava realitzant el programa formatiu, que estava fent la teràpia, tenia una informació real sobre l'evolució del subjecte. Us deia que això us ho explicava més tard perquè comprengueu una mica el que ens va passar. Una de les qüestions que ens va passar, per exemple, va ser que ens van entrar persones a presó, que hi havia una qüestió de remuntada, afortunadament, de la crisi, gent que va començar a treballar. No oblidem que nosaltres, quan fem aquesta investigació, els hem de demanar voluntàriament a les persones que participin. Això no forma part de la seva mesura penal, sinó que és un afegit. Si això formés part de la mesura penal, tothom hi passaria, però en aquest cas ens havia de coincidir que fossin persones que poguessin venir en uns horaris concrets que intentaven ser els màxim de flexibles, però a dedicar aquestes hores. Per tant, havíem de poder quadrar tota aquesta situació. A més, teníem una sèrie de coses que no se'ns podien donar perquè ens haurien contaminat del tot la mostra, com per exemple que hi hagués una problemàtica de salut mental descompensada activa, com per exemple que ja haguéssim fet abans un programa formatiu, perquè per tant no hauríem pogut treballar clarament què estava passant, sinó que ja estarien condicionats, o per exemple que hi hagués, com veieu, un problema idiomàtic que ens impedís treballar segons quins aspectes dels exercicis. A partir d'aquí.
Bé, la Núria us ha explicat una mica com va quedar conformada la mostra. Llavors ens trobem en el camp de la universitat, sempre quan ens trobem mostres de 12 subjectes ens tirem dels cabells i diem aquí què hem de fer. Llavors el primer pas que vam fer va ser anem a descriure quines puntuacions tenen aquests subjectes en l'escala Eureka, que és l'escala que hem utilitzat per avaluar aquests estadis de motivació. Com veieu, en aquesta taula hi ha moltíssima informació, bàsicament us l'he posat perquè vegéssiu les diferents avaluacions que es van realitzar. Aquí, en modus una mica més resumit, podem veure com el grup PIM, que és el grup que va realitzar el programa motivacional, la majoria dels subjectes es situaven en estadis de motivació, contemplació i acció. Què succeeix? Que això passa en el moment pretractament, però també passa en el moment posttractament 1, que és a dir, quan s'acaba el PIN, i en el moment posttractament 2, que és quan s'acaba el PF. Llavors, no podem veure quina evolució real hi ha hagut a nivell motivacional d'aquests subjectes, perquè si ens fixem prèviament, sembla que ja estaven motivats, sembla que ja estaven a l'estadi de contemplació i acció. Però igual que succeeix en el grup PIM, se m'ha marxat el coloret, en el grup control passa el mateix. En el grup control ens trobem que hi ha una gran quantitat de subjectes, un 63%, que diu en el moment pretractament que es troben en un estadi d'acció. És a dir, ells abans de fer cap tipus de mesura diuen que ja estan emprenent accions per solucionar els seus problemes. La qual cosa sona una mica irrealista. En el moment posttractament, bueno, per nosaltres prostactament, però tingueu en compte que aquests subjectes no van realitzar cap tipus d'intervenció, les puntuacions han estat encara més dispars. No? Trobem que ara hi ha 0% de subjectes en manteniment, s'han repartit una mica les puntuacions entre contemplació i acció, i bueno, les puntuacions eren més difícils encara d'interpretar. I el mateix cal dir amb el grup PF, que és el grup que només va realitzar el PF. Llavors, què passa amb aquests resultats? Aquests resultats, com a grup d'investigació, vam veure que ja des d'un punt descriptiu són bastant difícils d'interpretar, bàsicament perquè ja en un moment inicial els subjectes ja deien que estaven motivats. En aquests gràfics d'aquí hem intentat presentar els resultats d'una altra manera. En aquest cas, el que volem és, centrant les puntuacions d'aquests subjectes a la mitjana, el que fem és comparar-los, un grup el comparem amb tota la mostra. És a dir, jo en aquest gràfic, amb el PIM, el primer, podem veure les puntuacions d'aquest grup en relació a tota la mostra. Per exemple, en el primer, el que només té colors liles, podem veure que els subjectes en el moment pretractament donaven puntuacions elevades en contemplació, acció i manteniment. En canvi, en la puntuació posttractament, les puntuacions han canviat. Ara ens trobem que només dona puntuacions elevades en l'estadi de contemplació. Si ens fixem en l'altre gràfic, ens trobarem que les puntuacions s'han tornat a canviar. Ens trobem que al moment precontemplatiu tenim el mateix, donaven en contemplació, acció i manteniment en relació a tota la mostra, però quan ja han realitzat el PF aquestes puntuacions canvien i sembla que el grup tornava a donar alt en precontemplació. Aquestes puntuacions van ser encara més difícils d'interpretar. Si ens fixem en el grup PF, succeeix coses completament contràries. Per exemple, en el moment de pretractament només donaven elevat en precontemplació i després de realitzar el PF donaven elevat en acció. I el grup control sembla que, sense fer cap tipus d'intervenció, donaven puntuacions elevades en tots els estadis. Què podem veure en això? Que possiblement aquesta manera d'analitzar les dades era una mica difícil, tenint en compte que només tenim 12 subjectes. De totes maneres, vam intentar realitzar les anàlisis estadístiques adequades. Les úniques diferències significatives que ens vam trobar es corresponen a aquestes dues que he destacat, no? que el grup canviava en l'estadi de contemplació i canviava en motivació, però no vam trobar cap altra diferència que resultés significativa. És a dir, després d'aplicar el PIM, tots els grups
tenien les mateixes puntuacions a nivell motivacional abans i després de realitzar el programa, tots dos programes. Llavors, tenint en compte aquests resultats, no ens vam cansar i vam dir anem a fer un anàlisi una mica més individualitzat. A la memòria podreu veure que vam decidir comparar que si podíem analitzar puntuació a puntuació cada subjecte i posar-lo a més en relació amb el seu perfil de psicopatològic. A modus de resum, vam veure que hi havia un grup de subjectes que en funció de l'anàlisi de les diferents puntuacions semblava que consolidava la seva conscienciació, un altre podia semblar que augmentava la conscienciació, un altre que la consolidava i es movia cap a acció, i només, per sort, un subjecte, analitzant les puntuacions individuals, semblava que la motivació disminuïa. Però el que creiem que és més rellevant de tota aquesta investigació en quant als resultats que hem obtingut, com bé ha destacat la Núria, són els informes procedents tant dels professionals que van aplicar el PIM com dels professionals que van realitzar el PF. Llavors, amb aquest informe hem intentat objectivar-lo al màxim possible, vam crear diferents variables per intentar avaluar-les en funció de si el subjecte millorava, si no millorava, si aquell tècnic o aquell terapeuta havia dit que es mantenia rígid en aquesta limitació o que l'havia millorat. Llavors vam extreure una sèrie de variables per tots els subjectes que vam comparar també amb el grup control, no les hem portat aquí perquè seria impossible d'entendre la diapositiva, però si ens fixem en aquesta taula podem veure a través d'un sistema molt bàsic, els que tenen un mas és que es trobaven en una situació positiva, de millora, és a dir, per exemple, el subjecte PIM 1, en quant a aquesta variable que vam categoritzar com a aprofitament del programa formatiu, el terapeuta deia que sí, havia hagut aprofitament. En la variable que vam categoritzar com a motivació, perquè el propi informe, el terapeuta havia dit el subjecte estava motivat abans o no estava motivant el primer dia de la sessió, doncs aquí, per exemple, podem veure que tots els subjectes puntuaven bastant positivament. Molts d'ells deien que sí que el primer dia de la sessió estaven molt motivats i que es trobaven una actitud molt més positiva en comparació amb la resta de companys que no havien realitzat el PIM. Després, altres variables com el grau de participació. Això sí que ens va agradar molt de veure que tots els terapeutes destacaven que els subjectes que havien realitzat el PIM, a més, participaven molt més. Semblava que almenys el PIM els havia ajudat a trencar aquesta barrera de participació i de parlar de la problemàtica en el grup. Si ens fixem en variables una mica més psicològiques que es destacaven als informes, per exemple, en quant a conscienciació emocional, habilitats cognitives, la presència o no de distorsions cognitives, el canvi a nivell motivacional, si ens fixem de nou, la major part de subjectes van obtenir resultats positius. Els terapeutes deien que havien aconseguit modificar alguna distorsió, que el subjecte presentava sobretot noves idees com per solucionar problemes, el qual coincideix bastant amb els objectius del PIM i sobretot també amb prevenció de recaigudes. Llavors, a través d'aquest anàlisi més qualitatiu, sí que podem veure, com a comparació amb el grup control, almenys els subjectes que havien realitzat el PIM sí que es trobaven en una situació una mica més favorable a la participació i al desenvolupament de totes les tasques que els proposava el programa formatiu. Si hem d'extreure conclusions d'aquest estudi, a nivell quantitatiu direm que hi ha hagut poques diferències significatives i que a més els resultats han estat de difícil interpretació. Aquestes diferències no es van trobar ni en el grup PIM, ni entre el grup PF, ni entre el grup control. On suposem nosaltres que pot ser o es pot trobar aquesta limitació, sobretot a més del tamany de la mostra, que no ho diré una altra vegada, es pot trobar a la pròpia escala, a la pròpia escala Eureka, que és una escala que es troba sota validació i que probablement encara no distingeixi bé entre els diferents estadis. Nosaltres hem destacat al llarg dels tres anys que potser aquesta escala
pels subjectes és difícil identificar per ells què és el seu problema. Llavors, el PIM sí que serveix almenys per ajudar els subjectes a identificar quin és aquest problema. Tot i això, sí que ens agradaria concluir que a nivell més qualitatiu i realitzant un estudi molt més individualitzat dels casos, sembla que sí que es produeixen una sèrie de canvis motivacionals que potser no es traslladen a l'escala, però que almenys els terapeutes i els tècnics que van aplicar el PIM sí que deien que hi havia un cert canvi actitudinal. I per últim, a tot això, dir que d'alguna manera el que se'ns traduïa des del propi, i traduït al propi equip de mesures penals i al propi equip terapèutic, això comportava bàsicament que els subjectes que havien passat pel PIM faltaven menys a les sessions, per tant hi havia menys baixes de persones que siguessin baixa del programa perquè es despengessin, perquè deixessin d'anar-hi. Per altra banda, hi havia aquesta idea de que s'havia trencat la primera barrera, que era comprendre per què estic aquí i quina és la dificultat, què és el que he de canviar. Això s'havia treballat prèviament durant el període previ a l'inici del programa. Per tant, quan s'iniciava el programa, allò que els hi passa a tots els formadors, que el primer dia sempre estan tots instal·lats a la queixa, això quedava d'alguna manera superat i es podia iniciar el treball. I de l'altra banda, l'agent facilitador d'aquest canvi, el que permetia que es pogués realitzar aquest canvi, era la pròpia persona que intervenia abans d'iniciar el procés terapèutic. Per nosaltres era important, en la idea que dèiem de casar tota la part d'investigació amb la part del dia a dia, com a delegats de mesures penals alternatives, que una part de l'equip ho érem en aquell moment, era important entendre que la nostra tasca no es limitava a fer una informació al jutjat de què estava passant, sinó que realment estàvem afavorint que es produís un canvi i estàvem preparant la persona perquè arribés en les millors condicions possibles a complir la mesura terapèutica. I aquesta part, per nosaltres, va ser una agradable sorpresa veure que realment es vivia així i que els terapeutes deien, ostres, curiosament aquests han arribat i han sigut capaços de parlar del que passava. I fins i tot, i és una part que mai surten els resultats, però que per nosaltres va ser molt important, la impressió que s'enduien ells, les persones que havien passat pel PIM, de fer aquest programa motivacional, perquè realment responíem a la resposta individualitzada. És a dir, ells s'havien pogut asseure durant 4 sessions amb algú a parlar de quina era la seva circumstància i de per què ells sentien com a injust allò que els havia passat. Llavors, a partir d'aquí, es podia començar a treballar. I amb això voldria, si no és molt extendre'm, per exemple, hem posat, per si hi havia una mica de marge, alguns exemples, sí? Val. De què és el que es treballava en aquest programa motivacional. Clar, el fet de seure'ns un a un amb algú i començar a parlar de aquesta conducta que tu mantens, si la canvies, quins beneficis tindrà i quins costos, i si no la canvies, quins beneficis i quins costos, i poder fer aquesta reflexió amb ells sobre situacions i accions concretes que els havien passat a ells en la seva vida, permetia que poguessin comprendre quin era el sentit d'aquella mesura que tenien i que poguessin arribar-hi amb una predisposició molt més gran de treballar. Perquè partíem de, no cal que anem als fets de la sentència, anem a parlar del dia que vau tenir aquella discussió. Què hauria passat si haguessis agafat i haguessis marxat? Molt bé, quins beneficis hauria tingut això? Quins canvis? I era sobre la seva experiència real. I aquesta percepció, ells mateixos, nosaltres els hi vam demanar a ells després que fessin una valoració d'aquest treball, amb total, algú que ni tan sols era la persona que havia fet el programa, el PIM amb ells. Els hi vam dir, valora com t'ha anat això. I ells plantejaven aquesta idea de, he pogut entendre què tenia a veure amb mi de tot això que m'està passant. O aquesta idea de qui tens al teu voltant que pot ajudar-te en això, o amb qui pots tenir la confiança per parlar-hi, o qui està sent un efecte positiu cap a tu o no. I per últim, la idea en el mòdul del mapa de ruta parlàvem molt de què passarà la propera vegada que, i poder plantejar amb ells què creus que pots fer de diferent la propera vegada que et trobis en una situació similar, preveure conseqüències, buscar alternatives de resposta. Tot això, tot aquest treball, era un treball bonic de fer realment, que ells vivien com a propi i que permetia
que quan arribessin al programa formatiu tinguessin recursos per poder entendre allò que se'ls estava dient. I nosaltres dèiem, és molt important que s'entengui sempre que nosaltres no estem avaluant el que fa el programa formatiu, perquè entenem que hi ha uns professionals que estan fent molt bé el programa formatiu. La qüestió és com a mesures penals alternatives, com a delegats, quina resposta estem donant perquè aquestes persones arribin en la millor condició a poder executar, a poder fer aquest programa formatiu. Per últim, dèiem, amb totes aquestes conclusions, nosaltres ens vam atrevir a fer unes propostes de futur. Una mica la idea de millorar sobre el que fem constantment. Entenem que mai estarem... Bueno, la prova és que, malauradament, mai estem allà on volem estar, que és el zero de reincidència, que és el zero de conductes violentes. Com ho podem fer per anar millorant? Doncs teníem en compte que, tenint en consideració aquests indicadors favorables de la utilització del PIM, es valorava que podia ser necessària aquesta aplicació generalitzada. És a dir, entendre que en el seguiment que es fa a les persones abans no inicien el programa formatiu, els delegats puguin dotar de contingut les seves entrevistes simplement treballant temes motivacionals amb aspectes concrets que estan molt descrits, avalats per literatura internacional, que és una mica tot el que dissenyava en si el programa, sense perjudici de que aquesta implementació contribueixi a donar avaluació de la seva eficàcia. Això vol dir, sabem que la mostra que ens va quedar era petita, ens encantaria poder generalitzar i poder avaluar molt més amb una mostra més gran. Però sí que era aquesta idea de si això pot fer que la mesura vagi millor, generalitzem-ho i dotem de contingut aquestes entrevistes per poder fer que les persones arribin en la millor situació possible a dur a terme el programa formatiu. I aquesta és la conclusió del nostre tercer any i última en aquest estudi. Moltes gràcies.